s'envien i atreveix els nostres somnis, la nostra psique s'equilibra. Merda, senteu, segon nom? Asqueroso! Ets miserable! Em fas llàstima! Et regalaria un vi de cotxe! Però tu ets feliç? La vida perfecta és estudiar, treballar i tindre el millor mòbil. Fernando! Fernando, on estàs? Estic tacat l'ascensor, iaia! Fernando, necessita ajuda? No puc, de veres! Estic molt tancat a l'ascensor! Estic sola a casa, Fernando. Estàs bé? Et passa alguna cosa? No, estic sola. Iaia, no puc, de veres! No puc! Iaia! És que batxillerat d'arts és tan difícil, veritat? Rubén, què et passa? Que se está convertint al puesto del examen. Però no sé de què se queixa. Això ho faig jo amb una mà. No us passa? Tots els dies el mateix. La mateixa història. Tot igual. Sí. No us donen ganes d'estar en una altra part? De somiar? D'escapar? Unitat 4. El cos humà. Estoy prenent nota. Vinga, va, de la segona fila. Deixa ja de despertar-te. Vinga. Unitat 5. Ecosistemes. Unitat 6. Biosfera. Amb B. Amb B alta. Unitat 7. Sol serà un somni. No sabia com dir-t'ho, perquè és un tema molt difícil i ja saps. Però estic embarassada. ¿De verdad? Yo tampoco sabía cómo decirlo. I de què? Que també estic embarassat. Què dius? Jo vull ser. La dolenta de l'obra. Perquè jo vull ser la dolenta de tota la societat. I somni i pense, i estic i no. I per no somniar, ni pense. No estic ni puc, ni vull estar-ho. Però el cor mor i no desperta.